seria perquè crec que hem arribat a aquest punt aquesta temporada, quina és la suma de factors que ens han portat fins aquí, i l'altre és veure com enfoquem nosaltres aquesta recta final de la temporada i el futur immediat del club. Jo crec que són dues preguntes que jo em faria, diguem-ne, ràpidament si jo estigués aquí, no? Si hagués de contestar la primera pregunta sobre el que ens ha passat per arribar fins aquí, jo crec que no hi ha una sola resposta, sinó que n'hi ha diverses. Però totes juntes crec que fan que l'argumentació sigui senzilla i al final molt entenedora. En primer lloc, nosaltres som un club que estem obligats sempre a fer apostes. I estem obligats a fer apostes no perquè nosaltres les vulguem fer perquè sí, sinó perquè nosaltres som un club que amb molt pocs diners hem de fer un equip. I per tant, com que hem d'ajustar-ho tot, ajustar amb pocs diners fer un equip, vol dir que moltes vegades ens hem d'arriscar. I ens hem d'arriscar de moltes maneres, apostant a vegades per jugadors que sabem que tenen talent però no sabem si tenen qualitat competitiva, perquè no els hem posat a prova en una competició com l'ACB. Hem d'arriscar a vegades amb jugadors estrangers que potser no han tingut una oportunitat com la que nosaltres els brindem i els posem a l'aparador per veure si realment ells reaccionen i al final creixen en nosaltres i fins i tot després en podem treure un rèdit el dia que els traspassem a un equip més gran. És a dir, hem de fer aquest tipus d'apostes, no? Clar, quan tu assumeixes aquests riscos, el teu marge d'error es redueix a la mínima expressió. Qualsevol contingència, per petita que sigui, a tu et suposa un trasbals. Per tant, nosaltres aquest any ens ha passat que confiàvem bàsicament en 3 jugadors per fer una miqueta de columna vertebral de l'equip, el Javi Rodríguez, el Joe Jocelyn i l'Adam Hanga. I a partir d'aquí teníem tot un seguit de jugadors que molts sabíem que tenien talent, però el que no encara sabíem era si fins a quin punt tenien una qualitat competitiva. Era gent que debutava a l'ACB, el Salva Arco, el Troy de Vries, l'Àlex Hernández fent un pas endavant per consolidar-se com a segon base i també tenint fins i tot més minuts compartint-los amb el Javi Rodríguez, l'Alexander Yanev, que era un jugador que venia molt ben referenciat i jugant bé a la seva lliga perquè era un jugador jove que debutava, el Charles Ramsdell, que era un jugador, perdoneu-me, que venia de jugar molt bé a Lleida però que encara no ha jugat mai a l'ACB i que per tant havia de fer aquest pas endavant. És a dir, havíem de conjuminar tot això, no? Què ens passa? Comencem la temporada amb l'Adam Hanga fora de forma perquè ve de jugar un pre-europeu, perdoneu, i això l'afecta d'una manera molt important. El Joe Jocelyn, que arriba a jugar al començament de temporada fora de forma, no està en forma, perquè ha jugat una competició amb la seva selecció, però diguem-ne que no ha fet la pretemporada entrenant que hauria fet normalment, i això l'afecta amb ell. I 3, tenim el Javi Rodríguez, que sí que arriba bé, però que ja de bones a primeres se'ns comença a lesionar i comencem a tenir problemes aquí. Per tant, comencem amb una columna vertebral, diguem-ne, que la tenim tocada, i aquí és on volem que la resta de l'equip es pugui agafar. Per tant, comencem per aquí. A partir d'aquí, diguem-ne que tenim tot un seguit de problemes derivats, lògicament, de les lesions, d'aquestes baixes formes, etc. I comencem la Lliga. Comencem la Lliga i en un equip com aquest, que a més, en molts casos té molt poca experiència, per no dir cap a la Lliga ACB, les dinàmiques són molt importants. Per tant, si tu comences amb una dinàmica positiva, la dinàmica positiva t'arrossega i hi ha una inèrcia. Si comences amb una dinàmica negativa, i a més es van sumant tot un seguit de factors barrejats amb el desencert, amb la mala sort, amb l'encert de l'adversari, amb els errors arbitrals, amb tot plegat, fa que al final vagis amb la dinàmica negativa. Clar, nosaltres què ens ha passat? Vam començar perdent un partit aquí que dominàvem de 18 punts contra el Gran Canària. I ja havíem portat cap de l'Obradoiro quan teníem l'oportunitat de guanyar. És a dir, comencem allò dient a punt de guanyar i no guanyem. O dominem clarament un partit i després ens passen per sobre. Esclar, això vulgues que no, anar combinant amb aquesta situació de l'equip. Combinat amb tot això, nosaltres com a club, econòmicament, que hem de fer un gran exercici diguem-ne d'austeritat, hem reduït 900.000 euros de pressupost en 2 anys, més d'un 30% del pressupost, per intentar igualar ingressos i despeses i fer que el club sigui sostenible, perquè si no el club no es pot aguantar més, no? Per tant, això barreja-ho, nosaltres no podem dir ara fitxarem algú més, perquè si fitxem algú més, doncs evidentment tenim un problema en el pressupost. I a més nosaltres ja tenim un problema de liquiditat, doncs que és un problema de liquiditat que sempre l'hem tingut, però que se'ns aguditza per la crisi i per les circumstàncies que estem vivint. Bé, què ens passa després? Després suma un factor institucional. El nostre primer sponsor, a mitja temporada, diu que serà co-sponsor les 2 següents, però els diners que ens havia de pagar de gener a juny d'aquest any 2013 ens els pagarà en 2 anys a partir de l'1 de juliol. Per tant, ens falten 200.000 euros de liquiditat de diners al pressupost. Per tant, nosaltres en aquell moment no podem fitxar ningú i hem de ser els que som. I amb els que som l'equip comença a reaccionar. I quan l'equip comença a reaccionar, i en el moment que hem d'anar a jugar els partits claus, l'últim entrenament abans d'un partit clau a casa contra el Joventut, 2 jugadors en 5 minuts es trenquen el genoll.
9 mesos i 7 mesos de baixa. 2 jugadors titulars, no 2 jugadors qualsevol, 2 titulars. Clar, és que quan tu et pares a sumar tot això i dius, no, i espera't, que ara en fitxarem un. I el fitxes. I resulta que els agents d'aquest senyor, jo no sé, en fi, per què ni com, no hi vull entrar, resulta que ens diuen que sí, que està lliure, firmen un contracte en el que hi ha una clàusula que diu que efectivament si no estigués lliure es rescindeix el contracte, per tant, quan algú firma un contracte així és que entens que es compleix perfectament que és lliure, i ells van dient que sí, però al final és que no. I a sobre al final el jugador es lesiona per acabar-ho d'arreglar. El que passa que aquí, diguem-ne que és l'únic punt de sort que hem tingut en tot l'any, que és que la lesió es produeix quan nosaltres ja hem anunciat que rescindirem el contracte, perquè si no el problema que hauríem tingut, que és que llavors hauríem tingut un jugador en contracte aquí lesionat que no hauria pogut jugar durant la resta de la temporada. Sí, clar, tu fas tot aquest sumatori de factors i dius, ostres, doncs realment aquí hi ha hagut doncs, una part important de mala sort i una part, òbviament, de desencert nostre, perquè hi és, que si no, esclar, no tot, però hi ha hagut una part molt gran d'això. I clar, amb un equip com el nostre, que té aquestes limitacions, no? Un equip que és molt ajustat, això l'afecta molt. No? Quan parlem de que amb algun equip gran, quan li falla un jugador, el Barça li falla el Navarro, i semblava que el Barça no pogués jugar sense el Navarro, dius, però carai, si tenen quants jugadors tenen, no? De primer nivell, una barbaritat, però semblava que sense el Navarro el Barça no pogués jugar. Doncs imagina't que nosaltres ens hem quedat sense 2 Navarros a l'equip i ens hem quedat sense tantes altres coses i sense tenir el fons d'armari que té un equip d'aquests, no? Per competir. Per tant, això és el que diguem de la situació, i parlem de la situació esportiva, tal com l'analitzem nosaltres, no? Bé, i a partir d'ara què? Doncs a partir d'ara nosaltres fitxem un jugador, ja vam fitxar Ramon, que va ser Joan Creus, per ajudar-nos, un altre jugador interior, perquè nosaltres el que hem de fer és tirar endavant aquest projecte, sigui com sigui. I a més, penso que s'ho mereix la gent, que ha tingut un comportament excepcional, és a dir, ha tingut un nivell de comprensió de la situació enorme. Jo crec que és digne d'admiració i per mi el Baix es mereix un homenatge i el faig des d'aquí. Per l'equip, que jo crec que es mereix treballant com treballa. És un equip que treballa una barbaritat. Jo crec que amb els anys que fa que sou aquí no he vist cap altre equip treballar com aquest equip. I això mereix un staff tècnic, que tenim un staff tècnic que no es pot pagar amb diners. No? És una gent meravellosa, no? I jo crec que per això hem d'estar lluitant fins al final i apurant fins a les últimes opcions que tinguem nosaltres, no? I pensant en aquesta recta final de temporada i pensant en el futur, no? Bé, en paral·lel, durant tota la temporada, què ens ha passat? Que hem hagut d'estar lluitant d'una manera brutal per aconseguir diners. Clar, nosaltres hem hagut de treballar, com aquí diu, cada dia per veure com pagàvem la nòmina del mes següent, com complíem les nostres obligacions amb tothom, i això és terrible, no? De fet, sempre ha passat aquí, però aquest any és un exercici brutal. Perquè nosaltres, és curiós, per primera vegada el club, jo crec que en els últims 45 anys és viable. El club no havia estat mai viable. Jo crec, és l'opinió. Però ara sí que ho és. I ho és perquè la crisi, que ha tingut, diguem-ne, molts elements negatius, ha tingut una cosa favorable, que és que el mercat ha caigut. I ha caigut, i encara ha de caure més, fins a situar-se en el nivell de que realment els clubs ens gastem allò que ingressem i no més. I que els jugadors cobrin allò que es produeix en l'activitat, jo no dic negoci, en l'activitat del bàsquet i no més. I això ens ajuda a nosaltres, amb un nivell d'ingressos determinats, a poder ser competitius. El que passa que hem de mantenir aquest nivell d'ingressos. I aquest nivell d'ingressos és difícil. El món està com està, fixem-nos la publicitat com cau a ploma tot arreu, els mitjans de comunicació, allà on vulguis, no? I per tant nosaltres no som una excepció, no vivim fora d'això. Però hem fet un esforç molt gran, i estem fent un esforç molt gran trobant, encara que sigui, coses petites que sumades ens permetin tirar endavant el projecte, que és el que estem fent, no? I implicacions personals, no? Des de préstecs personals que demanem gent que estem aquí amb el risc del nostre patrimoni per poder tirar endavant el club, això ho estem fent, no? I algú ens diu, home, veu embogit, no?, quan feu aquestes coses, perquè el club al final no és nostre, és de tota la gent de Manresa i de fora de Manresa. Però quan estàs aquí et sents amb l'obligació de fer aquestes coses perquè tu el que vols és que la gent aquí doncs, pugui cobrar més o menys quan toca i que la gent tingui l'oportunitat, diguem-ne, de poder tenir la contraprestació que es mereix per la seva feina. I aquesta és la realitat, no? Ara, d'aquí a final de temporada crec que ens toca fer aquesta lluita. Nosaltres ja durant tot l'any sempre ho fem perquè és que si no hi hauria manera de tirar endavant. Busquem recursos constantment per l'any i pel futur. I ara nosaltres creiem que la clau del club, la clau, bàsicament passa per tenir un primer sponsor per les pròximes temporades. És a dir, un primer sponsor que necessàriament no ens pagarà tants diners com ens haurien pagat abans, el mercat ha caigut i per tant avui, encara que el bàsquet continuï sent un bon producte, els sponsors no paguen el que pagaven,
però un sponsor que ens pagui una quantitat suficient que ens ajudi a complementar el nostre pressupost d'ingressos. Estem parlant amb moltíssima gent de molts llocs del món, a través de gent interposada, però també nosaltres directament, i aquesta és la batalla que tenim ara, no? Tot això amb independència de quin sigui el resultat esportiu al final de temporada. Al final de temporada estarem on estarem, serem últims, serem penúltims, serem penúltims, ja ho veurem, això ja ho veurem. I sobretot a nosaltres el que ens preocupa ja no és només que aquest any acabem bé la temporada i que tinguem, jo crec que com a mínim, puguem dir que hem jugat dignament, competint dignament i amb tot l'esforç, sinó que sobretot també ens preocupa la supervivència de l'entitat. L'entitat aquest any fa 40 anys a la màxima categoria del bàsquet estatal i volem que hi estigui molts anys més, i aquest és el repte. El repte és poder aconseguir que això tingui continuïtat en el temps. Per tant, això és més important que la conjuntura d'un any. Les conjuntures d'un any són d'un any, però això ha de poder durar durant molts anys més, i perquè duri molts anys més s'han de fer moltes coses. Llavors, tu ara